Avui mengem els dos arròs, mengem arròs de primer i de segon, el de segon i el de segon, el de primer i el de primer. I per a mi estic molt content perquè finalment després de molts anys he aconseguit una parella estable d'una altra espècie que es mantenen les diferències que li dona sempre novetat al cas, no? Perquè tant ell com jo ens sorprenem contínuament, ell se sorprèn de mi i em sorprèn d'ell. Llavors tenim una relació molt agradable, jo diria que la cosa durarà, perquè no tenim contradiccions, o sigui, no discutim, no som una parella que està tot el dia discutint, pràcticament no parlem. Llavors això fa que tinguéssim una relació molt estable. Després no gastem molt poquet, perquè ell en la universitat del pis té prou. Jo tampoc gasto perquè han tant d'anar allí, a veure, dir-me tu on te podem anar. La gent no ho entén, a veure, jo ho entenc que no ho entenguen, perquè no tothom entén el que s'ha d'entendre, cada un té el que pot. Però jo trobo que és una solució que aconsello. Aconsello perquè dins de la mateixa espècie la relació està molt acabada, està molt feta, molt vista. En canvi, el que passa entre Picolín i jo és una cosa totalment extrema i extremosa. I a Extremadura també els agradaria, jo penso, no ho sé. Vaig a girar l'arròs. Picolín, mira carinyo, cola. Cola no? Ah, no, que crema, carinyo. Espero que li donaré, això sí, ens agrada molt la massana. La massana és una cosa que diu que se'ls ha de donar molt, perquè ells, el pic, veus? Així quan amb el pic. Arròs de peix. Ara que hi penso, sí que... És que això de conviure en una altra espècie és sempre una sorpresa, perquè hi ha tantes coses que no saps. Però per això és una relació que enganxa, no? Perquè de la teva espècie més o menys ja ho saps tot, com ara, mira, te hecho pescado, arroz de pescado. Resulta que és pakistaní i no els agrada el peix. Ah, ja l'has cagada. En canvi, en una espècie diferent, aquests problemes no es creen, o sigui, allí la relació és més directa, no? Com ara dir, tu ets moixonet, doncs menja pa torrat, menja aigua i ja està, beu aigua vol dir. Picolín! És una cosa que sempre m'ha fet pensar, no? Sempre m'ha fet pensar la precaució. La precaució és senyal de sabidoria, no? Perquè una persona precabuda, una persona que sospesa els problemes, sospesa les condicions i arriba a una conclusió una vegada té clars els pros i els contres, no? De fet, els moixonets són molt precabuts, inclús tenen ales per allunyar-se del perill, cosa que nosaltres no tenim, no podem volar, no ho tenim de cap. Però ara, per què està tan precabut? Què és el que li diu passar per... Heu sentit? Doncs jo també. Picolín! Xic, vine, tossut. Passa que en les relacions humanes, ja es diuen humanes, doncs passa en condicions humanes, no? Les relacions extraespecials vol dir extraespècies, superespecials, interespecials. Interespecials, les suspicàcies són diferents, vol dir, no saps... Ara estem així posant nerviós perquè com no me poso trist, la veritat. Perquè no li he fet cap mal per a que em passi això. Este matí el músic l'ho dit, li he obert els balcons i dic, si te la vols fotre, te la fots. I a mi no m'ha de vindre a posar la paciència,
A veure si en vez de ser una relació bonica acabarem malament. Picolín! Bueno. Tot i així, el fet de tenir parella no és el que pareix. A veure, no és el que pareix si pensem que és una altra espècie, però de fet se donen uns condicionants que són universals, o sigui, que van més enllà de la parella, sigui d'una mateixa espècie o sigui d'espècies diferents, i és la falta de llibertat, la manca de llibertat, o sigui, és el compartir tot allò que creus que és teu i que no ho és, o sigui, resulta que al final, bueno, és que és molt curiós, Piolín és molt curiós, o sigui, s'adentra dins de tots els meus àmbits, i clar, llavors jo pues, no vull estar malament en ell, només faltaria que ens barregéssim per una qüestió de l'espai, no? De fet, ell té l'avantatge que vol i pot ficar-se més amunt de les parets, i aquí, pues, aquí sí que no tenim problema, ell se m'apaga amunt i em quedo baix i no passa res. El fotut és quan coincidim al mateix teclat, al mateix mouse, al mateix plat. És una qüestió que va més enllà de les espècies de llibertat. La llibertat és la gran búsqueda de tots els certs, siguin masculins, femenins, normals o no, de l'espècie que sigui. Perquè ell també busca la seva llibertat, no et penses, Que ell també vol que no el disturbis. Però bé, d'això es tracta, no? D'anar compaginant, d'anar-nos coneixent poquet a poquet i veure pues, en quins punts tenim una petita crisi, en quins punts no en tenim cap. Tot i així, sempre és millor que una relació amb la mateixa espècie. Això ho tinc claríssim. Finalment he trobat una parella estable, una parella que no ens discutim. De fet, estic content.